La Fundació Altaia ha renovat una zona de 817 metres quadrats a l'edifici antic de la planta menys 1 de l'Hospital de Sant Joan de Déu per adequar un espai polivalent on, entre altres, s'hi ubiquin les sales per fer les extraccions a les persones que s'han de fer una analítica de sang. També s'hi faran les proves de corbes de glicèmia per diagnosticar la diabetis, que fins ara es feien en altres punts de l'hospital. Els treballs han inclòs la transformació de tota la zona, que actua com un vestíbul i zona de distribució dels usuaris, de manera que es millora l'accessibilitat a oftalmologia i otorrinolaringologia. A més a més, s'ha habilitat una àrea per al voluntariat i espais interns de treball. Les instal·lacions, destinades a les extraccions de sang, que estaven ubicades a la mateixa àrea que s'ha renovat, són més àmplies i confortables que les anteriors, tant per als professionals com per als usuaris, fet que revertirà en una millora de la qualitat assistencial. El que hem pogut aconseguir ara és un espai molt diàfan, amb una gran capacitat de poder fer extraccions, amb la possibilitat de no tenir que interrompir les extraccions com va passar durant la pandèmia pel poc espai que teníem. Ara aquí tenim una distància entre pacients molt bona i que ens permet treballar molt bé. I en principi hem aconseguit un dels objectius que ens havíem marcat per aquesta dècada de millorar molt les extraccions de la Fundació. S'han habilitat fins a 8 punts d'atenció, un dels quals pensat específicament per a nens. En una altra sala, que té 6 punts d'atenció, s'hi faran les proves de tolerància a la glucosa oral, que es porten a terme per diagnosticar la diabetis gestacional en embarassades. Aquesta prova, que també es pot fer en persones amb sospita de diabetis tipus 1 i 2. Aquesta sala d'extraccions està formada per dues parts. Una sala d'extraccions per pacients que venen a fer les analítiques. Hi ha un recanvi molt, molt ràpid de pacients, és a dir, punxem més de 200 pacients al dia. I tenim una altra sala en la qual es fan les corbes de glicèmia, bàsicament per embarassades i per pacients pel diagnòstic de la diabetis gestacional i de la diabetis mellitus. A l'Hospital de Sant Joan de Déu es fan diàriament una mitjana de 200 extraccions de sang de forma ambulatòria, xifra que al llarg d'un any és de més de 45.000. Del total d'extraccions anuals, un miler es corresponen a pacients pediàtrics. Pel que a les proves de tolerància a la glucosa oral, en un any se'n realitzen a l'entorn d'un miler.